El Salva i la Vero tenen el mateix pare. Però no tenim el mateix No cognom. tenen el mateix Jo sóc Coleman. I jo sóc Feliu. I la meva és Fortuna. Blanca Mercè Fortuna. Memé. No, Blanca Mercè es diu la meva. Hi ha cap problema? No, al contrari. Com el seu metge, em calia entendre una mica com es conforma la família. Només això. Una família normal, no? Com totes, amb les seves coses. Què ha passat? Original aquest noi. Va, prou! S'ha acabat! Salvador Daniel, què us estic dient? Els nens, bé. Sí, molt bé. I el pelat? Es diu Pere, mama, ja està molt bé. Tu ja no pots més. No, iaia, què dius? No, tu ja no pots més, te'n vols anar. No, què Tu va? te n'has d'anar, és lògic, però no t'enfadis. Perquè si t'enfades, no ens voldràs tornar a veure mai més. I això no està bé. Perquè sou del mateix pare, Gavi. Que el Déu tenia així, com vosaltres, moreno. Però la Vero i tu teniu el mateix pare i no teniu el cabell igual. No, i no saps per què és això? Per què? Perquè ella no va viure aquí, i jo sí. Saps què passa? Que em faria por no tornar-te a veure. A tots, a tota la família i perdre el contacte amb tu. No t'has d'enfadar. És la teva família i és així, què vols fer?